Un eclipsi total de sol és un espectacle únic, però també un repte col·lectiu. Milers de persones es desplaçaran per veure'l i per això Catalunya s'està preparant per garantir que tothom pugui viure l'experiència amb seguretat i ordre. Des del mes de maig, la Generalitat ha posat en marxa un pla d'acció interdepartamental liderat pel president de la Generalitat, Salvador Illa, i amb la vicepresidència de la consellera de Recerca i Universitats, Núria Montserrat. Aquest pla coordina el treball de 15 departaments del govern i compta amb el suport científic de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya i altres centres especialitzats. Els Mossos d'Esquadra, els agents rurals, Protecció Civil, el Servei Català de Trànsit i els ajuntaments dels 18 municipis seleccionats com a punts d'observació segurs treballen conjuntament per organitzar accessos, aparcaments i zones de seguiment del fenomen. El Departament d'Interior coordinarà el dispositiu de seguretat, mentre que Salut recordarà les recomanacions essencials, no mirar mai el sol directament i utilitzar sempre ulleres homologades. També s'estan planificant activitats divulgatives i educatives perquè el públic pugui gaudir de l'experiència de manera responsable. Serà una mobilització sense precedents, amb el suport de tot el govern i la implicació del món local. Quan el dia es faci nit, tot estarà preparat. La ciència, la seguretat i la ciutadania treballant plegades perquè aquest instant sigui recordat no només per la seva bellesa, sinó també per la seva organització exemplar. Catalunya s'hi prepara. Mirar al cel amb els peus a terra.